Avui fa exactament 12 dies que vam viure la desfeta del govern del Botànic i precisament avui és una jornada subratllada com el Dia Internacional dels Arxius. Avui hem sabut del pacte que s'ha arribat entre la proposta de la Yolanda Díaz i la coalició Compromís per tal de concórrer plegats a les eleccions estatals pendents per al 23 de juliol. Estic segur que el nom genèric al que s'ha arribat hi haurà àmplies bases de la coalició valencianista que no s'acabarà de fer el pes, però tot fa pensar que en aquesta data electoral hi haurà sumar acord per guanyar, com a proposta d'Esquerra i valencianista per a les Corts Generals. Sols cap esperar que la lletra menuda de l'acord faça possible la visibilització dels diputats que puguem obtenir els valencians. De no ser així, haurem fet un pa com una coca.